Hola, buenos días. Aprovecharé que estoy convaleciente, que evidentemente no puedo ir al colegio y como estoy un poco aburrido, pues voy a grabar las sesiones que supuestamente debería tener estos días. Yo espero volver la semana antes de que acaben las vacaciones, por lo tanto, la idea era haceros estas explicaciones acompañado con vuestro propio estudio, evidentemente, con vuestros apuntes, que podéis perfectamente seguir, digamos, los contenidos del libro, pero además, bueno, pues si os ayuda el hecho de que os lo pueda explicar, haré pequeños trozos, ¿no?, de vídeo de más o menos unos 10 minutos, ¿eh? ¿De acuerdo? Os lo colgaré en el site y allí vosotros podéis acceder, ¿no? Para, bueno, pues ya digo que si os ayuda, pues mejor que mejor. Bueno, empezaremos con el tema que habíamos comentado, que era el tema de economía y sociedad del siglo XIX. Veremos una primera parte que será el ámbito de la economía y una segunda parte que será desde el punto de vista de la sociedad. ¿De acuerdo? Muchas de las cosas las hemos comentado ya en temas anteriores, sobre todo en los temas que dieron lugar al primer parcial y al segundo parcial, ¿eh? Bueno, empezaremos con el sector primario, concretamente con el agrícola. Daré unos puntos clave que son muy interesantes que tengáis muy claro y sobre todo en qué consiste cada uno de ellos, ¿vale? La primera de todas es que el siglo XIX, más o menos hasta mediados del siglo XIX, ¿no?, básicamente recordar que España estuvo inmersa en la independencia, en la guerra del francés, ¿de acuerdo? Y que todo eso va a acabar con el reinado de Fernando VII y la construcción de un Estado liberal, ¿no? Ese Estado liberal iba ligado, sobre todo en un país eminentemente agrícola como era España, pues iba ligado sobre todo a la nueva estructura de la propiedad, ¿de acuerdo? Esa estructura de la propiedad, basada sobre todo en el régimen liberal, pues el régimen liberal daba lugar evidentemente a la liberalización de la tierra, por lo tanto el elemento más importante que hay que destacar es la desamortización. Y si recordáis, había dos desamortizaciones, la de Mendizábal y la de Madoz, ¿no? Por lo tanto, el hecho de intentar crear una propiedad privada libre de toda carga, libre de poderse comprar y vender, pues dio lugar precisamente a esa desamortización y que no era otra cosa que la lucha política entre los liberales, los isabelinos y los carlistas, básicamente, ¿no? Por lo tanto, 4 puntos a destacar de esta reforma liberal. La primera, la reforma agraria liberal, consistía en la abolición del régimen señorial, es decir, del régimen feudal, ¿de acuerdo? Y esto pasaba por una desamortización que era lo que ya habíamos llamado la desvinculación de la tierra, es decir, que cualquier tierra, cualquier propiedad era susceptible de poderse comprar y vender, básicamente. ¿De acuerdo? Y después, muy importante, la liberalización del mercado agrícola. Hay que entender que el mercado en España, muy atrasado, tenía muchos problemas de gestionar, de configurar un mercado interior, un mercado de ámbito nacional, como consecuencia sobre todo del transporte y sobre todo del pago de peajes y aranceles, ¿no? Tanto de aranceles exteriores, ¿no?, como peajes que se tenía que pagar dentro de España, ¿no? Por ejemplo, una mercancía que fuera de Sevilla a Barcelona tenía que pasar infinidad de peajes cobrados por aquellos propietarios de la tierra, ¿eh?, básicamente. Por lo tanto, eso es lo que significa la liberalización del mercado agrícola. D'acord? Bueno, per altra banda, evidentment, la propietat privada, d'acord, el pas de que es genera una propietat privada, no?, generava també una classe de propietaris, no? L'intent era de propietaris actius, és a dir, propietaris que d'alguna manera doncs, fossin dinàmics, no?, poguessin explotar la terra, generar uns beneficis i, per tant, doncs, generar uns guanys econòmics que repercutiria en tothom. D'acord? En el cas de Catalunya, sempre aquests
canvis tant agrícoles, industrials, etc., ja veurem que serà millor, serà un model que anirà per davant de la resta d'Espanya, d'acord? Això va ser fonamental, no? Des del punt de vista agrícola, l'agricultura va estar més modernitzada, no? Ja veurem com el règim de propietats va ser molt diferent, etc., d'acord? Vale? Per tant, per altra banda, l'intent d'aquesta reforma, evidentment, a part de generar una classe propietària que pugui generar una major economia, sobretot això tenia com a conseqüència l'estímul de la producció, per tant, dels guanys, no? I, evidentment, i per últim, no, la desamortització, l'intent, sobretot de Mendizábal, era de generar una classe de propietaris agrícoles de tal manera que al desvincular-se a la terra, molts d'aquests camperols van quedar en règim de jornalers i, per tant, sense terra. I la idea d'aquesta desamortització doncs, passava per que aquests jornalers poguessin accedir a una petita propietat que poguessin, per la qual poguessin sostenir-se i sobreviure, no? Evidentment, ja veurem com en el pas del temps, en tot el segle XIX i ja veurem també en el XX, aquesta desamortització no va generar una classe de propietaris, sinó al contrari, una classe jornalera molt empobrida i que estava a l'abast doncs, dels designis o dels capricis, no? Dels terratinents, dels nous terratinents, nous propietaris de la terra, propietaris que van aconseguir aquesta terra com a conseqüència d'accedir a la compra, no? De les propietats. D'acord? Per altra banda, en el cas de la producció, home, va haver un augment de producció, ja veurem, però l'augment de producció no va ser per un gran canvi del sistema productiu, del sistema de conreu, no? El sistema de conreu encara es mantenia molt antiquat, no? Era un sistema de conreu heretat pràcticament des de l'època dels romans. A més, el transport intern, el transport per terra era perillós, no? Per una banda, i per altra banda que era molt endarrerit, d'acord? Es trigava molt en portar grans quantitats de productes agrícoles d'un mercat a un altre, d'acord? Sí, va haver un important augment, però va ser per l'augment de la superfície, no? L'agricultura, sí, és veritat que els seus números van augmentar, però no va ser per una gran modernització, ni per, com deia abans, per un sistema de conreu modern, no? Es va mantenir la tríada mediterrània, que era el cereal, la vinya i l'olivera, no? A més, es va potenciar ja nous productes que venien d'Amèrica, però que d'alguna manera es van començar a produir. És el cas, per exemple, de la patata, sobretot a les zones més fredes del nord d'Espanya, o en el cas del blat de moro, que van estar afavorits per un augment del regadiu, no? No és que fos un gran augment, però en aquelles zones que es va a controlar el regadiu, no? Es va fer canalització, noves canalitzacions, doncs es va a conrear el blat de moro, no? Un altre element important, a part de la desamortització, va ser els dos models de propietat, no? Que va ser el minifundi i el latifundi, no? Dos models de propietats molt desequilibrant i molt injust, no? Per una banda, els latifundis es va desenvolupar sobretot de la meitat d'Espanya cap al sud, no? La zona de Castella-La Manxa, Andalusia i Extremadura eren lloc on els grans latifundis era la propietat ordinària, no? Recordeu que el latifundi, alguna cosa que van desplegar en el seu moment, eren grans extensions de terra que, com a conseqüència de ser tan grans, no es tenia suficient camperolat per poder conrear-lo, no? Com la mecanització no és que fos molt pobra, és que era inexistent, doncs grans quantitats d'aquestes terres quedaven pràcticament mas mortes, no? Les mas mortes no eren una altra cosa que
no era una altra cosa que terres que estaven sense produir, que eren productives, però per manca de mà d'obra, doncs era improductiva. Els propietaris eren grans terratinents, que molts d'aquests terratinents no vivia a les zones rurals, sinó tot el contrari, no? Vivia a les zones urbanes i des d'aquí controlava a través de capatassos o a través de mig com dir-vos, de treballadors intermitjos, no? Que controlaven, no? I bueno, d'alguna manera donaven feina a aquests jornalers, no? Era la típica escena, no? Que havíem comentat i en el qual es desenvolupa sobretot el caciquisme, d'acord? En el cas dels minifundis, els minifundis eren tot el contrari dels latifundis, eren petites terres que al ser heredada per famílies començaven a dividir entre els fills, no? Això arribava un moment en què la propietat era tan petita que només servia per a un autoconsum de la producció. Per tant, eren terres petites en què en el cas de que hi hagués algun tipus de mecanització o de modernització de la terra pràcticament era impossible introduir-lo, no? Introduir la mecanització perquè eren tan petites aquestes terres doncs, que bàsicament era ineficaç desenvolupar una mecanització de l'agricultura. Per tant, no? Això, tot el que fotament de les conseqüències de la desamortització, el desenvolupament d'una classe jornalera molt empobrida, sense propietat, no? L'aparició de nous modes de propietats, com eren els minifundis i els latifundis, d'acord? Doncs això va endarrerir molt, no? La producció agrícola amb respecte sobretot a la modernització i a la producció agrícola europea, no? A Europa la producció era molt més ampla que no pas en Espanya, no? En el cas de Catalunya, l'agricultura era més dinàmica, sobretot per les dues qüestions que hem comentat abans en el cas d'Espanya, que la desamortització en el cas de Catalunya no va tenir una gran incidència, no? Això ja ho havíem comentat també en el cas de la menor incidència del caciquisme, per una banda, i sobretot de que no van existir ni minifundis ni latifundis, no? El sistema d'herència que existia en Catalunya, en el que pràcticament la terra no es dividia, sinó que es quedava en propietat de la família, doncs això, evidentment, va afavorir i a donar pas a altres tipus d'agricultura, no? D'acord? Bien, ¿cuál es la producción més desenvolupada en Catalunya? Sobretot la vinya, no? I en el cas de la vinya i sobretot la producció d'alcohols, bàsicament. D'acord? Quin era el producte menys desenvolupat? Pues sobretot els llegums i els cereals, no? No vol dir que no hi haguessi, sobretot en la plana de Lleida, no? Però eren, diguem, els productes menys desenvolupats, d'acord? Aquí teniu, per exemple, ja podem comentar algun mapa, no? Ja veurem com es comenta el mapa, però perquè veieu, per exemple, el mapa de l'esquerra ens diu d'alguna manera com era l'estructura de la propietat de la terra a Espanya i la seva distribució per parcel·les, no? I d'aquesta manera podem traduir el que hem comentat abans, no? Si us adoneu, d'acord, tot el que és la zona sud-oest que abarca el que és part occidental de Castella-La Manxa i d'Andalusia i tota Extremadura, doncs l'existència sobretot dels latifundis, no? És a dir, per exemple, en el cas d'Extremadura pràcticament va ser el 80-85% de la terra estava en mans de 5 propietaris. O sigui, això ens dona un moment de tenir en compte que Extremadura és, diguem, ten les províncies de major superfície d'Espanya. Per tant, veiem que hi ha superfícies agrícoles molt mal repartides, no? A mesura que ens anem cap al nord i cap a l'est,
veiem que l'estructura va canviant, no? De parcel·les de latifundis a parcel·les intermitges, que serien aquestes zones més ataronjats, i tota la part de nord i Catalunya veiem que les finques eren arrendatàries o eren de mitja propietat. I veiem com, per exemple, sobretot la zona de Galícia, no? L'existència majoritària d'aquests minifundis, bàsicament. Bueno, pararé un momentito y ahora